A Barcelona, milers de persones tornaven a omplir els carrers de la ciutat condal. Centenars de pancartes i consignes de rebuig cap a l'actuació dels cossos de seguretat estatal en una marxa que va acabar arribant fins a Via Laietana, just davant de la seu de la Policia Nacional. Soc de Cardedeu i bueno, estem aquí pels carrers perquè avui toca sortir per tot el que està passant, per la violència que és inadmissible i sembla surrealista que avui, segle XXI, visquem tot el que està passant. Segons avançava la nit, augmentava la tensió, especialment pels nombrosos avisos a través de les xarxes socials que alertaven de que centenars de guàrdies civils s'adreçaven a Via Laietana. Des del cos de forestals es va aconsellar a la gent abandonar el lloc per tal d'evitar augmentar la crispació. Des d'Òmnium Cultural i l'ANC ens demanen que no caiguem en provocacions, que no estem aquí a Via Laietana. Som un poble pacífic, estem a primera línia amb la Guàrdia Civil, que busca una excusa per fotre'ns hòsties a tots. Llavors, els bombers, jo i molta més gent demanem que anem a la plaça Urquinaona en comptes de quedar-nos aquí. L'agrupació de defensa forestal, volem demanar-vos, sisplau, que tireu cap amunt de Via Laietana. No ens hem de quedar davant de l'aportament de la Guàrdia Civil ni de la Policia Nacional. Els forestals estem per defensar el poble. Anem cap amunt, anem cap a plaça Catalunya. La majoria de manifestants abandonaven el carrer de manera pacífica traslladant-se a d'altres punts de la ciutat per continuar manifestant-se, com plaça Catalunya o l'acampada d'estudiants a Passeig de Gràcia.